Benvinguts. Avui una partida del dia, d'aquest matí, ben fresca. El Leo Valle, que és el número 1 del sub-18 en el Campionat de Catalunya per edats, també és el número 1 del Club d'Escac Gerunda, mestre FIDE i amb una norma de mestre internacional, avui ha fet una partidassa. M'ha agradat molt i la vull compartir. Amb les peces blanques del mestre FIDE Leo Valle i amb les peces negres del jugador de l'Escacs Catalunya, Andrei Vasilev, Campionat de Catalunya sub-18. Surt en Leo Valle de peó de rei, es troba amb el Caro-Can, que precisament és la seva defensa favorita, ocupa el centre, li pregunten al peó D4 què vol fer i en aquest cas avança. Una mica d'avantatge d'espai i el centre bloquejat. Surt l'alfil, si no es quedaria tancat a darrere i seria un drama. Llavors, A4, ara vigilar, que si tanquem la barraca, aquest alfil patirà. Llavors, H5, molt interessant, guanyant la casella de F5, o sigui, deixant aquí, de moment l'alfil, potser més endavant el cavall, no? Alfil D3, canvia els alfils, proposa el canvi d'alfils. Això és curiós perquè en algunes altres variants de l'abans, de la Caro-Can de l'abans, això no es fa, no? Però en aquesta sí, això ho va jugant Nakamura, Carlsen, Filuja i tot plegat, no? Després del canvi d'alfils, ara ve una jugada interessant que és dama escac, no? Ja sabem, si el centre està bloquejat, que el que farà el negre és atacar-lo per la base, i la base ara en aquest moment és el peó de D4, o sigui, concentrar totes les seves peces per poder fer això, no? O sigui, per liquidar el centre blanc. Amb aquest escac, que es pretén? De moment, alfil D2 no és la millor, jugaríem dama B6, precisament tocant el peó de D4, però també el peó de B2, és a dir, aquesta casella és pel cavall. Amb cavall D2, que dius, està perdent temps, així, perquè ara per l'alfil ja veuràs que després no perd temps. Ara sí que tanca la barraca, perquè hi ha una amenaça una mica grossa, que és jugar E6. Si us ho mireu, no és ben bé donar el peó, perquè és que la posició del rei quedaria malament. Llavors, juga E6 l'altre, fixem els peons en caselles blanques, per tant, el senyor alfil de caselles negres serà el gran emperador, sobretot si es posa a E7. Si aquest alfil no hi és, potser el negre patirà. Això ho hem d'anar-ho mirant perquè és molt important veure quines peces canviar i quines no, tot i que es vegi tot com si no passés res, no? Llavors, cavall F3, no només vigila el centre, sinó que ja deixa pas per l'enroc, i cavall H6. Això també amb el peó d'H5 que falcava el cavall F5, que serà més difícil de treure d'aquí, no? S'enroca el blanc, com si sentís ploure, ara el cavall ja s'ha clavat, llavors cavall F5, que també des d'aquí toca la casella de D4, que és aquesta, la base de la cadena de peons del blanc. A4. Aviam, si el centre està bloquejat, sempre ho dic, ho diu tothom, l'atenció va cap als flancs. Llavors, el negre ja sabem que vol atacar pel flanc de dama. Per tant, el blanc ha d'atacar pel flanc de rei. Llavors, aquesta jugada d'A4 és una jugada d'atac. Podríem dir que és una jugada que retardarà l'atac del negre, en tot cas, no? La dama tindrà menys caselles, però una cosa que a vegades no veiem, sobretot quan anem baixant d'elo. Hem de comptar que el que juga amb blanques és mestre FIDE i amb una norma de mestre internacional, que és que la torre pot jugar per la tercera fila. La tercera fila està lliure de peons, és a dir, que en qualsevol moment pot anar corrents cap al flanc de rei. Això ho poseu al cap, no? Llavors, alfil A7, que és allò que havíem dit, aquest emperador vigilant totes les caselles negres, i cavall B3. No perdia temps, no? Ara toca la dama. On va la dama? La dama va a 6, li interessa un canvi de dames, és allò, si hi hagués un atac pel flanc de reis, sense dames, tot és molt més lent, i segurament la partida seria taules per avorriment. El Leo no vol el canvi de dames, se'n retira, i llavors segurament ho heu vist. Què passa amb el peó d'A4? Es perd, no? Cavall per A4 i ja has guanyat un peó. Això és interessant perquè el negre no va menjar, és a dir, que estava avisat, però com estava avisat? Perquè fem la seqüència. A cavall pren, doncs cavall pren, alfil pren, i ara cavall C5 tocant la dama. Bueno, no passa res, no? Dama B6, torre A3, és el que dèiem, no? Que la torre pot jugar per la tercera fila, ara hi ha una amenaça que es torre aquí i torre pren,
Per tant, la dama se'n retira per poder defensar, per exemple, amb B6, però ara corrents la torre se'n va cap a l'altra banda. I després que l'alfil se'n retiri, torre pren i el negre gairebé, no s'enrocarà, no? És a dir, que recuperes el peó i guanyes estratègicament. Per tant, no es menja el peó, jugarà el negre cavall D7, una altra peça que es projecta sobre C5. El que passa és que això, jo com això ho he jugat molt amb negres, coses semblants, m'agrada més tenir el cavall per C6, perquè després per D7 no hi ha camins bons, per exemple, no pots anar cap al flanc de rei si venen mal dades, en canvi, des de C6 sempre hi ha una altra manera d'arribar-hi. Bé, són variants, no? Llavors, què fa el blanc? Hem vist abans aquella variant que no es podia menjar aquí, però ara sí que es pot menjar, perquè després d'aquella seqüència del cavall C5 hi ha un cavall per cavall. Per tant, el Leo, juga G3, defensa el peonet, i ara podríeu dir, i les caselles blanques, que han quedat totes dèbils. I a més, el blanc no té l'alfil de caselles blanques. De moment, si és que el negre t'acaba pel flanc de dama, trigarà molt en arribar al flanc de rei, per tant no ens hem de preocupar. També tenim la dama que s'ha quedat en caselles blanques precisament, és a dir que supliria amb mal dades la funció de l'alfil. Torre C8. Una altra que per jugar C5. I ara ve aquelles decisions, no? A vegades depèn molt del gust personal. Per exemple, aquest alfil podria anar directament a G5, no? Per canviar-lo per l'alfil contrari. Potser hi ha un F6 pel mig, el rei negre es podria quedar a F7, etc. No? I a més, preparar un atac en el flanc de rei, tot i que s'estava preparant pel flanc de dama. Per tant, potser no és el millor moment, però el que farà és que abans que li juguin C5, ja preparar-ho i jugar C3. Sembla bé, està bé? Bé, això també s'havia jugat per això, i és molt curiós quan s'havia jugat. G6, per què? T'estaven atacant el cavall? No hi ha alfil de caselles blanques, llavors per què G6? No? De fet, el que està preparant el negre és, com altres variants del sistema que organitza, aquí la màquina en diu això que és el sistema dental, però el sistema que organitza que és que el negre s'enroca artificialment. I de fet, des de G7 el que farà serà ell mateix vigilar les caselles negres, també, no? Ajudant el seu company de l'alfil. Bé, torre E1, llavors això ja convida a pensar que jugarà alfil G5, F6 ara és més difícil, perquè els peons en caselles blanques, aquest sobretot del G6 quedarà malament, però a més, llavors, placa, ja ho tens encarat, això. El rei se'n va, i alfil E3. També hi havia aquesta altra possibilitat, alfil G5. És a dir, que el Leo prefereix mirar cap a l'altra banda. Després de rei G7, ara ve la jugada nova de la partida. I és molt curiós, perquè això s'havia jugat exactament igual en el Campionat del Món Sub-18 de l'any passat, i ara estem jugant el Campionat de Catalunya Sub-18. En aquella ocasió es va jugar alfil G5 igualment, però en aquest cas s'ha jugat cavall C1. C5, això estava anunciat, i ara què fem amb blanques? Deixem que ens avancin, deixem que ens mengin, deixem la tensió oberta mentre ens anem moguent. De fet, si és que aquesta torre la volíem passar a l'altre flanc, doncs potser diríem, que mengi ell, i això menjo amb el peó i deixo aquesta fila oberta. El que va fer el Leo va ser menjar ell. De fet, està ben rumiat, mireu que encara té avantatge el blanc, i aquí va menjar amb alfil. I això, dius, per què? Si és que aquest alfil el necessites, no? Tampoc és que sigui tan dramàtic, però ha canviat la valoració, però de fet a la llarga s'acabarà notant que aquestes caselles d'aquí, sobretot la F6, no tenen un alfil que les defensi. També comptant que aquest cavall, com ho farà per defensar? Bueno, ja ho està defensant ara, no? Però es quedarà tota la partida d'aquí? No. La funció de defensar F6 és l'alfil. Llavors el Leo, en comptes de menjar directament, aquí també podia jugar alfil G5 perfectament bé, doncs va jugar alfil D4. Me menges tu i deixo el peó en el centre. I sí, va menjar en cavall, això va bé per treure aquest, que està molt ben instal·lat, aquest desapareix també i peó pren. Mirem-ho, que l'estructura de peons ha canviat. Una de les coses que ja n'hem parlat és que ara aquesta torre té camí cap a l'altre flanc,
Però aquí hi ha molta pressió a la columna aquesta oberta del tot, on el negre ja hi és, i el cavall fa que no la puguis disputar de moment. El que sí que el centre queda bloquejat, ara sí que és més difícil de lluitar contra el centre, ho diguem, de part del blanc, de part del negre, però al blanc ja li va bé. Té els filons avançats aquí, té més espai, ja ho hem vist amb el pas de la torre, que el negre no el té, i jugar un F6 molt malament, perquè llavors el peó D6 quedaria fatal i a més amb una columna semioberta. Llavors el negre posa més pressió, dama C4, sembla que vulgui entrar a C2, llavors torre 2, defensant per la segona fila. Ràpidament, torre C7, per posar l'altra torre per darrere, torre D2, ara fixem-nos quantes peces acabaran defensant D4. Bueno, això també està bé perquè així la dama també té una mica d'aire, no? Una mica de diagonals cap aquí i cap allà, no? Vinga, més gent. I ara cavall E2. És a dir, fixeu-vos que el blanc sembla que sigui enroscat, no? Que amb aquesta pressió estigui malament, ja que està igualat. La percepció que deu tenir el jugador blanc, el Leo Valle, deu ser que no estic tan malament, perquè, bueno, hi ha pressió, però es pot desfer de la pressió. A6 és una jugada d'aquelles tan petites que intenta jugar B5, doncs no, A5. I ara, a més, el blanc guanya una altra casella, no?, per fer fora la senyora dama. Dama B4, és interessant també, no? Així la dama pot anar a defensar aquelles caselles negres, no?, suplint l'Aufel. El blanc li toca a la dama, diu, on te vols anar? El mòdul, segons com, prefereix jugar B5, però si el deixem rumiar, al final diu, no, millor dama E7, que és el que va jugar el negre. És a dir, de moment està tot ben jugat, no? Tant pel blanc com pel negre, i és interessant, no? Hem vist com havien atacat al centre, com s'ha consolidat al centre, com han marxat algunes peces que potser el negre trobarà a faltar, s'ha obert una columna, aquesta d'aquí, però no hi ha llocs d'entrada, o sigui que en principi és inútil, i veiem com el Leo no té cap mena d'intenció de canviar a les torres. És a dir, que segurament el que vol és portar les torres cap a l'altra banda, cap al flanc de rei. Dama B3, que pretén atacar en el flanc de dama ara? No, és aquest passadís el que vol, no? Llavors, cavall B8, amb aquest que s'hi deia cavall C6 i deixar algú lligat a la defensa d'aquest peó. Clar, si s'ha de quedar tota una torre per defensar un peonet, mal negoci. És millor que ho fes un altre peonet o una peça de menys rang. Rei G2, es posa ja a aquesta primera fila, ja no hi ha ningú. El rei també vigilarà aquestes caselles, que de moment no estan atacades. Són aquelles jugades profilàctiques abans de començar l'atac. Torre C4, què pretén? Canviar torres? Doncs no. No. Com no pots entrar igualment, el blanc diu, no t'he mirat res, no te faré aquest favor. Llavors, tornem-hi, dama B4. Una altra vegada el canvi de dames. Està igualat encara, canviem dames o no? Bueno, si vols empatar, sí, però si vols guanyar, no. La dama se'n torna a Déu. Quantes vegades ha anat a Déu ja, no? Però bé, ha anat fent la seva feina. Llavors, cavall C6. Al tanto, perquè aquesta torre ara no té caselles. Per tant, el que fa el blanc és primer tocar a la dama, hi ha el peonet a darrere, per tant, bàsicament podem haver-hi una. Bueno, jo amb dama A4, no? Si és que vol donar el peó, acabi de canviar les dames. I comptar que té una mica de pressió en el flanc, per exemple, el peó d'A5 segurament caurà, doncs, bueno, era una possibilitat. Però aquí el negre va tirar enrere, va anar a dama E7, veiem que és aquesta una mica dubtosa, és del tot lògica, però és dubtosa. Perquè el Leo ho aprofita això, no? Torre F3, i ara l'amenaça és B3. És el que dèiem, no? Que aquesta torre no té caselles. Bueno, té la casella de B4, però quant de temps durarà aquesta torre aquí? Llavors, més important encara, la torre s'ha posat en un lloc molt interessant i ja està tocant la casella de F6. Heu vist com el blanc s'ha enroscat cap enrere, impedint que el negre entri, però d'una altra banda estava mirant com entrar en el flanc de rei, perquè el cavall E2, que també podíem haver pensat que era passiu, ha impedit que hi haguessin entrades per... Bueno, jo també ajudava, però per segur, i ara, un cop ha passat el perill, ara es perilla sobre F4, o sigui, el camp del negre. Per això és molt interessant aquesta partida, com el blanc
va combinant dos plans diferents, no? Anul·lar el pla del negre i amb paciència, sembla que va a 32, començar el seu pla, no? Llavors, cavall de 5, dubtosa. Però clar, tens un PO, te donen un PO i dius, em sembla que no passa res, no? Sí que passa. Ara amb torre F6, aquesta torre aquí és un corcó. I com la treus? No? I a més, després de dama B4, que ara torna a anar a buscar bolets, no? Aquesta dama va pujant i baixant. Esclar, amb aquella idea, no? Que ha d'atacar pel flanc de dama, però és que la dama ara s'ha de quedar a vigilar per aquí, no? Ja ho veurem en alguna variant, no? Cavall F4, ara veiem també que la dama diu estava molt bé, ara hi ha un cavall pren i la dama entra i és ja per fer mat. Per tant, s'ha de defensar el negre i pam, torre H8, és a dir, que ja no tens tanta pressió per aquí. Sempre podries dir, però tinc un peó a més. Bueno, espera't, perquè en dama F3, ara es toca aquí, a F7, com es defensa això? Sí, és veritat, s'ha deixat la torre. S'ha deixat la torre en Leo. Vaja, se l'ha deixat. I això que us havia dit que la partida m'agradava molt, no? No se l'ha deixat, tot i que el negre sí que se la va menjar, no? De fet, hi ha més amenaces que no pas... Aquesta, en principi no, si és que el peó de F7 s'ha defensat, però amb un dama E7... sí, bueno, dama E7 és el que s'ha de fer, esclar. Hi ha cavall H3 i cavall de 5, o sigui, hi ha molta pressió sobre F7, no? També hi ha amenaces com cavall pren ara mateix, no? I entrar a F7. Però esclar, la torre, es menja la torre i això és el maco, no? Amb totes aquestes peces ja en fa prou. Sempre es diu que has de tenir més peces que el rival allà on t'ataques. De fet, tindria el blanc 3 peces contra una que està aquí arraconada. Llavors, ara sí que es pot menjar cavall per H5. Ara sí que entra i la dama al darrere. Què hem de fer aquí? Menja amb torre F7, si va cap enrere, doncs la dama juga F6, i si va cap endavant també, dama F6, s'amenaça mat amb un, el rei no pot sortir, això sí, el negre té una torre i un peó de més, Llavors, aquí el negre, va fer com fan les màquines, no? Quan està tot perdut, trobant l'Stockfish que diu, saps què? Nada de pren. Sí, anava cap enrere i torre F5, de dir, bueno, doncs mira, canviem les torres i amb torre i cavall a veure si puc fer un castellet, no? Una jugada d'aquelles fredes, no? Si la millor, si has vist que torre per torre estava bé, una de millor encara, escaca el rei. I el cavall aquell valent es perd. Es canvies aquí i després anava per cavall. I aquí va plegar el blanc. Bé, espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, subscriviu-vos. Si ja esteu subscrits, aneu a buscar la vostra àvia, la nostra mare, els veïns, els hi pareu el mòbil i cliqueu que hem d'arribar a 1.000, perquè a partir de 1.000 llavors puc fer altres coses en el YouTube. Moltes gràcies.